És el club de la meva vida. Hi he estat 36 anys entrenant, hem fet molts amics. Per mi el Club Patí Manlleu era una vàlvula d'escape de tot. Quan vinc aquí se m'oblida tot i m'ho passo molt bé. El Club Patí Manlleu per mi és la meva segona família. El Club Patí Manlleu forma part de la meva història. Per mi el Club Patí Manlleu és el club que m'ha permès conèixer tota la meva etapa del món femení del hoquei. Per mi el Manlleu és especial, és això, sense saber-ho, és la manera de connectar també una miqueta amb el meu pare i el meu avi, perquè això, no els he pogut viure gaire temps. Ha estat la nostra infància, ha estat l'educació dels nostres fills i una projecció de futur. Uns anys de la meva vida en els que vaig disfrutar de veritat. Com a club, doncs, penso que no... Per mi no n'hi ha cap més aquí a la comarca. Ho sento a casa i en aquesta pista hi he viscut moments que m'han fet créixer a mi com a jugadora i com a persona. El hoquei m'agrada molt, però encara m'agrada més el Club Patí Manlleu. És casa. Per mi el Club Patí Manlleu és una família. El club de la meva vida és el club que sento com a meu, com a casa meu. És la meva segona casa. Tot el que recordo, tots els caps de setmana, és venir aquí al pavelló i jugar a hoquei. I sento molt orgullós de ser de Manlleu. El Club Patí Manlleu fa 50 anys, però es té constància que des de la dècada dels 60 ja hi havia un grup de joves que jugaven a hoquei a la pista del carrer Sant Domènec. Els entrenava en Joan Usart i formaven part de la OGE, l'Organització Juvenil Espanyola. Vaig començar, que jo encara vivia a Sant Hipòlit, i em van demanar per anar a entrenar el que era la OGE Manlleu. I vaig baixar a entrenar, doncs, pràcticament 2 anys a les pistes municipals, que és on hi ha la piscina coberta ara, aquí a Manlleu. Organització de Joventuts Espanyoles, imagina't si era llarg això. I el que se'n cuidava era el senyor Pau. Allà vàrem començar, i llavors vaig marxar a l'Emili i em sembla que en aquella època no van trobar substitut i va quedar algun any parat. El senyor Pau doncs, em agafava diferent la joventut que hi havia llavors i hi havia 3 categories. Hi havia el que eren alevins, infantils i cadets. Anàvem devia ser des de 8 anys, 9 anys, 10 anys, fins a 14-15 anys. Per parlar d'hoquei a Manlleu, però, ens hem de remetre a la Salle. La temporada 1973-1974, com a activitat extraescolar, es munten els primers equips d'hoquei. Hi haurà categories aleví, infantil i cadet, i encara que no seran oficials, podrem veure ja els primers partits. Nosaltres ja veníem vinculats amb el Club Patí La Salle Manlleu. Pràcticament eren tots nens de la Salle, encara que després, com que tenien amics que anaven a altres escoles, van començar a venir. A la Salle ja n'hi havia un de president, que aquest es deia Joan Bonet. Als inicis jugàvem a la pista de fora de la Salle, que hi havia algun dia a l'hivern que no veiem d'una porteria a l'altra, quan entrenàvem, o la pista gelada. Ja anàvem a jugar també a diferents pobles d'aquí a la comarca, però ja eren més. Llavors ja hi havia Torelló, hi havia Taradell, Roda, Ripoll i Vic, Sant Hipòlit i Manlleu. Entrenava tots els equips que hi havia. Vam començar amb aleví, infantil i un cadet. El bo d'aquesta època, que devien ser els 10-12 anys,
és que els dissabtes als matins passava un autocar a recollir-nos a tots els jugadors del poble i ens portaven al pavelló de Vic. I allà hi havia un senyor que es deia Xuclà, doncs, que ens feia patinar al dematí. Era molt divertit perquè ens donaven un croissant i un cocolat i allò era massa, llavors, en aquella època. I a la tarda, llavors, anàvem a jugar a diferents pobles. A la Salle vam començar amb una samarreta blava amb l'anunci de Chaparrita, que era una beguda de menta que feien a Casa Garcia d'aquí a Manlleu. I llavors érem els Chaparritos. I després el nom de Chaparrita va quedar reduït a Xap. Llavors, quan vàrem ser cadets, que ja hi havia gent més gran, llavors ja vam entrar a competir doncs, a nivell provincial. I quan a nivell provincial doncs, ja vam començar a competir, doncs, com ja anàvem a Caldes, anàvem a Noia, a Tordera. Bueno, ens vam ampliar i llavors ja vam començar a fer els tornejos, ja començàvem a haver-hi els tornejos de les finals de Catalunya i llavors les finals, bueno, primer de Barcelona i llavors de Catalunya. Vam guanyar 2 anys seguits el campionat provincial, un amb els alevins, que era el segon any que competien, em sembla, i l'altre a la categoria cadet, que ja eren els que després serien el juvenil i el primer equip. En aquella època el pavelló que hi ha a la Salle va ser promogut per la gent del hoquei. Jo me'n recordo que, bueno, els jovenets que tenien 15 o 16 anys, que doncs, tot el que eren les balles del pavelló les van fer els jugadors. Hi havia que ja treballaven i doncs, eren soldadors i vam aprofitar doncs, per fer totes les balles. I bueno, estàvem molt vinculats a tot el que feia falta al club, doncs hi participàvem i molt bé. L'afició per l'hoquei a Manlleu cada vegada va a més. Hi ha més equips i més jugadors, alguns d'ells ja desvinculats de la Salle. Per aquest motiu, un grup de pares, l'any 1978, formen el Club Patí Manlleu. Deixaran també la pista de la Salle i s'aniran a jugar novament a les pistes de les piscines. I va arribar un punt que ja tenien una edat que no era edat escolar, sinó que ja es havia de muntar un equip juvenil. I l'equip juvenil ja no entrava dintre dels paràmetres de la Salle i llavors van haver de muntar un club. Una colla d'amics i una colla d'aficionats al hoquei, tot plegat un dia vam tenir la brillant idea de fundar el Club Patí Manlleu. El meu avi formava part d'aquest grupet perquè el meu pare formava part de l'equip de la Salle que llavors va jugar en el Club Patí Manlleu. Érem una colla d'amics que anàvem a veure hoquei i tots hi teníem canalla i coses així. Però l'artifici de tot el hoquei d'aquí a Manlleu és en Pep Pujades. O sigui, en Josep Pujades és el que va muntar el hoquei aquí a Manlleu. Al bar Parramon, a la plaça, allà vam signar l'acte de constitució del Club Patí Manlleu. Per unanimitat, tots van proposar que jo fos el soci número 1 perquè era el que havia començat a entrenar i que ja era el que portava pràcticament més temps en el club, cosa que els agraeixo molt i continuo sent encara el soci número 1. Entrenàvem a les pistes, a la piscina municipal, les vegades que havien anat a treure neu per poder fer el partit. Penso que és espectacular fer el que vam fer en aquell moment, una colla d'amics sense res, apostant per un esport minoritari que no es coneixia
i començar aquest projecte tan xulo que ha acabat on ha acabat. Vam creure oportú ser una miqueta més, què en podem dir, més oficials o més que no pas una colla d'amics que anàvem a jugar a hoquei. No, vam dir, volem competir. Hem aconseguit un grup de persones, de jovent, bàsicament, molt competitiu, anant-nos amb unes ganes de jugar i competir de bandera, doncs nosaltres vam dir, doncs farem el club. Tot el grup d'avis va continuar també amb el grup de pares i el grup de pares, molts d'ells, encara continuem junts nosaltres. I clar, això forma part de la meva vida i per mi és espectacular. Vam tindre gent que sempre està al nostre costat i que ens ho vam passar molt bé. Doncs, jo què sé, el que del president en Ramon tota la vida ens ha apoyat, el Lluís Ferrer, a més els pares en Joan en Pla, vull dir que els Guilleumes, és que sé molta gent que hem estat vinculats tota la vida, que realment és que anomenem la Penya La Moreta, que és on va néixer tota la història aquesta. Els pares, quan van formar el club, són els que van mantindre el caliu del hoquei, i a posterior, quan van entrar nova gent, doncs ells es van quedar a la retaguardia i ells van crear la Penya La Moreta, on ells es trobaven i feien les seves reunions, reunions entre cometes, més eren degustatives, gastronòmiques, que no pas parlar de hoquei, Però era divertit, va ser molt divertit. La temporada 1980-1981, el Club Patí Manlleu ja té un equip sènior i els resultats no tarden a arribar. Aquest equip, però, la majoria de jugadors se'n van a la mili i passa una època de transició. D'aquesta dècada, però, cal destacar que l'any 1985 el Club Patí Manlleu ja té pavelló. Per fer aquest, vàrem anar a veure cap a Lleida. I vàrem anar-hi als de l'Ajuntament i en Pujades, també. I hi ha una anècdota que ens van portar a dinar i ens van portar cargols allà a Lleida. I a mi no m'agraden gens ni mica. I en Pep em anava donant cops allà, o menys els cargols o les frases al pavelló. I d'aquí va venir que es van fer el pavelló aquest. A finals dels anys 80, l'equip canvia d'entrenador i passa a la banqueta Tudi Noguer, però no serà fins a principis dels 90 que en Pep Rifà a la banqueta, el Club Patí Manlleu aconsegueix el seu primer gran èxit, un ascens a l'A1 que es va quedar finalment a mitges, ja que una reformulació de les categories va fer que el Manlleu finalment es quedés a la segona divisió, a l'A2. Després de deixar l'hoquei actiu com a porter per culpa de lesions, vaig haver de retirar molt jove, 26 anys o així. Estava jugant amb el primer equip del Voltregà i em vaig retirar i vaig estar un any allà i van convèncer per venir aquí. Aquí només hi vaig estar 2 anys. Vaig estar 2 anys, sé que vam pujar de categoria. Jo havia d'anar amb la maleta, amb l'equipatge, i segons a quin puesto el bocadillo, els jugadors. Era molt diferent. Era un tipus, ja dic, no familiar, però no sé, és molt diferent d'ara. La filosofia que hi ha, primera, és de formar-los amb ells en tant que persones i a disfrutar d'un esport d'equip i, en segon lloc, aspirar a jugar amb el primer equip del Manlleu. Un divendres al vespre, en Dalmau, el president, jo i em sembla que hi havia l'Altimires pintant les ratlles de la pista. I llavors, clar, quan vam celebrar els 25 anys, va ser molt maco, molt emotiu, i arribar als 50, ja és... I que hagin aguantat i que de moment sembla que aguantarem més.
Els anys 90, però, són una dècada de transició pel Club Patí Manlleu, amb moltes temporades a Primera Catalana i a Primera Nacional, fins que Pere Barcons agafa la presidència. Amb ell arriba un nou projecte esportiu al club, que finalitzarà amb els ascensos a l'Hoquei Lliga del primer equip masculí, la creació de la secció femenina, també amb l'ascens a l'Hoquei Lliga, i els èxits a la base del club, amb diversos campionats de Catalunya i també d'Espanya. Vaig estar 2 anys portant la tresoreria i anar mirant com funcionava el club, què és el que li faltava, què és el que li podíem aportar nosaltres, i ho vam tinguer clar, que va ser professionalitzar-lo una miqueta, no ser un club d'extraescolar, sinó un club competitiu, almenys, i res, tenir un projecte i a partir d'aquí, amb aquest projecte ja fet, era el nostre full de ruta a seguir. Entra en Pere Barcons i amb ell comencem tota una etapa llarga de 14-15 anys que fa per un cantó, que la base del Manlleu pugi com l'espuma, a base de molt treball, amb gent com en Cat Xordeix, Lluís Teixidor, David Grablosa, hi ha moltíssima gent que està treballant allà, i el primer equip aconseguim que passi de nacional a catalana a Hoquei Lliga Plata i acabant amb l'Hoquei Lliga, que va ser el primer ascens del Club Patí Manlleu Hoquei Lliga. Vam poder dotar de més entrenadors, i bueno, una miqueta, diguéssim, el projecte esportiu, ja et dic, va ser la base, posar els professionals al capdavant, i a partir d'aquí, doncs, això va canviar com una mitja. El que es va fer va ser fitxar professionals esportius del tema i quedava la mancança de la part administrativa i l'assoleix qui pot al final. Era el que més grinyola. Quan creixes molt, grinyolen coses. I una de les coses que grinyolava és això i m'hi vaig afegir jo. La veritat és que la trajectòria de hoquei base considero que és molt bona. La veritat és que la vam viure molt bé tant la meva generació com la de sobre com la de sota. Perquè també quan no anàvem amb el nostre equip anàvem a reforçar amb l'equip dels grans i també eren uns equips molt competitius que arribaven sempre a campionats i la veritat és que vam estar molts anys lluitant sempre per guanyar, per guanyar a nivell català i a nivell espanyol. I la veritat que és guai perquè tenies aquesta sensació que el Manlleu estava a nivell d'Espanya dins del més top, perquè sempre veies una categoria o una altra que arribava a campionats. Al final, no sé si va haver-hi algun any que vam tenir totes les categories dins de campionats a Catalunya. I el Manlleu, campió de Catalunya! Ens vam inventar la pista d'aquí al polígon La Coromina, que amb una inversió zero per part del consistori, tot va ser esforç de tots plegats, vàrem poder crear una altra pista i això va fer que, per exemple, el patinatge artístic anava a entrenar els dissabtes, diumenges. El femení és una aposta pel nostre club, altres no ho van fer, per exemple el Vic no la va fer aquesta aposta. Fabricar un jugador costa uns 10 anys, el mateix que fabricar un àrbitre, però fabricar una jugadora costa menys, perquè tens menys passos, arriben més aviat que els homes, es exploten abans també. Vam aconseguir una Copa de la Reina. La veritat és que hi havia jugadores joves que s'havien format de casa, la Maria Pujades, la Laura Barcons, la Nara López, que estava al Vic, però després va venir aquí, ja les consideràvem de la base del femení també d'aquí a Manlleu. I hi havia alguns fitxatges de fora, la Iolanda Font, la Laura Vall, la Laia Castro, i érem un equip competitiu. No dels millors en quant a plantilla, però sabíem competir molt bé. I la veritat és que vam guanyar una Copa de la Reina que en aquells moments era difícil per un Manlleu i allà va ser com el club va començar a fer també un pas endavant amb el femení. Recordo aquesta etapa com una etapa molt bonica i de creixement personal i també a nivell del Club Patí Manlleu, perquè vam passar del res al tot i va ser molt xulo.
vaig començar a Manlleu i era l'única nena de la meva edat del club i per això només jugava amb nens. Fins a Fem 13, que vaig començar a jugar amb nenes i amb nens alhora, i a partir d'infantil de segon any vaig deixar de jugar amb nens i fins ara que jugo amb nenes. Quan parlem del Club Patí Manlleu, no ens hem d'oblidar de la secció de patinatge. Des de fa dècades, el club també té una secció amb patinadors i patinadores que porten el nom de Manlleu arreu del territori. El que fem aquí a la secció de patinatge artístic del Club Patí Manlleu és el patinatge artístic i fem 3 modalitats diferents. Competim de manera individual, competim en figures obligatòries i competim amb shows. I aquest any ens estem especialitzant amb els quartets. Fa 2 anys vam aconseguir amb el quartet sènior quedar quartes de Barcelona i participar amb el Catalunya Stars, que és un esdeveniment molt important. Al llarg d'aquests 50 anys, el Club Patí Manlleu s'ha convertit en un referent de l'hoquei català. Trobem jugadors i jugadores arreu del territori, també nacional i inclús internacional, però queda una assignatura pendent, que aquests jugadors i aquestes jugadores es puguin quedar a casa. És un orgull veure com està el Club Patí Manlleu ara, que quan vaig començar jo, com està ara no ha parat de créixer. I la veritat és que és un orgull poder veure que hi ha equips femenins a cada categoria, i això no passava. L'ideal seria poder considerar-se hoquei lliga. És difícil perquè quasi tothom que puja baixa, però bueno, estem aquí lluitant cada any per poder aconseguir aquest, que és l'objectiu. Tenim dos equips que estan a hoquei lliga espanyola, una plata, l'altre or femení, i això requereix molts esforços econòmics, i aquí doncs, és allà on hem hagut de treballar més, coses que hi havia endarrerides, coses que s'han hagut de fer noves, i treballar moltíssim a buscar col·laboradors, treballar moltíssim a buscar subvencions, perquè les coses no són fàcils. I a més estem en un club que no és gran, sinó que és un club petit. És un club petit, amb una massa social petita, que aquest és el gran problema del nostre club. El món de l'hoquei és un món molt petit, a diferència del que podria ser el de futbol, es mouen pocs diners i això fa moltes vegades que el club que aconsegueix tenir diners s'endugui quasi tots els jugadors. Per això aquí marxen molts jugadors, perquè econòmicament és difícil. Hi ha aquest punt de dir, no tinguis pressa a marxar, és a dir, tens 18, tens 19 anys, no cremis la bala ara, aguanta aquí, que tindràs responsabilitat, que tens un rol líder, que aguanta aquí un temps més, perquè ja et vindran a buscar. Si segueixes amb aquesta projecció et vindran a buscar igual, i potser no et vindrà a buscar l'equip X, sinó que potser fins i tot et vindrà a buscar algú més gran, no? Jo vaig entrar aquí, que la base era molt de canalla del club, però també molta gent fitxada. Vull dir, al final el Manlleu el que va fer durant uns anys és fitxar tot el bo i millor de tot arreu i portar la canalla que ho feia més bé aquí al club. I clar, això és una manera també de treballar a la base. Des que hi soc jo, la veritat és que això intentem no fer-ho, perquè al final hi ha coses bones, és a dir, a nivell de base potser guanyes molts títols i tens el millor de lo millor, però també tens coses dolentes, que al final tens molta gent de fora, que moltes vegades també el que et provoca és que quan tenen ofertes doncs són els primers també de marxar. Al final jo la manera que tinc de treballar o que entenem amb la gent que estem al voltant, que és l'engarau, l'associació, és intentar cuidar la gent de casa, incorporar les peces que necessitem amb les diferents categories quan et falten coses i creiem que treballar a la base i treballar al Manlleu és això. I hem d'intentar també, a part de crear bons jugadors i jugadores, que és el que volem pel hoquei, que disfrutin, que tinguin una bona vida esportiva en el hoquei, també que siguin bones persones a la vida en general, valors d'això, del respecte, sobretot, de companyerisme, ser positius, ajudar el company, companya. L'etapa de base ha sigut molt bona, venim d'uns anys superbons, que molts hem acabat pujant al primer equip i sí, hem guanyat algun campionat de Catalunya, també d'Espanya, i hem tingut aquesta sort de poder-ho disfrutar.
si ets molt bo, molts tenen l'objectiu d'arribar més amunt, però el principal, crec que de la majoria i quasi tots, és arribar al primer equip del Manlleu, poder guanyar títols o aconseguir coses amb el primer equip, davant de la gent de casa, de la gent que et trobes cada dia pel poble, que et vinguin a veure a la grada, és un plaer.